Hola, jo sóc l'Àlex Fuster Jo soc la Sara Mingolla. i estem aquí a la nostra segona setmana de residència a EIMA. Estem investigant una peça que l'hem anomenada Male, on volem agafar les tradicions mallorquines, volem tornar a lo rural, volem fer com una revolució agrària, no? Volem tornar a la ruralitat, amb instruments tradicionals, instruments rurals, amb música tradicional, amb bombes que no poden faltar, De molt de tamanys, amb danses tradicionals, i com això ho podem fer un poc més queer, un poc més duros en el món de la performance i en el món de la dansa contemporània. No tenim grans pretensions, però volem com a investigar un poc el que és la nostra terra i a més com ho podem dur a l'escenari d'una altra manera, sempre respectant, òbviament, el que és la tradició, no? Com a tornar a casa nostra, com a una oda a la ruralitat, podríem fer. I si voleu venir a veure la mostra, heu de venir aquest dissabte A les 11, 11:30, 11:30. a les 11:30 aquí a Maria de la Salut, a Cases Monges. Us esperam.